Anem a veure com funcionen els fulls de càlcul. Per anar tenim que posar full de càlcul Google i podem anar bé per aquí, o bé si tenim la sessió iniciada també podem anar per aquí. Aplicacions de Google, full de càlcul. En full de càlcul tinc que anar a crear-ne una de nova i anem a veure com funciona. Aquí tenim un format paregut a lo del Word per poder escriure, canviem les mides. Aquí baix són els fulls, jo puc tindre més d'un full. Aquesta pàgina és la que estem treballant, esta la podem, tenim totes les opcions, ara me la borro, i anem a fer l'exercici, el primer, que jo ja he fet una captura de pantalla del que tenim que posar, i anem a veure com funciona el full de càlcul. Important, aquí les columnes van amb lletres, les files és horitzontal, i jo quan clico a qualsevol cel·la, aquí a la dreta, a l'esquerra ens diu el D18, vol dir que és la columna D i fila 18. Anem a posar això, el que tenim aquí que posar, posem els noms de les columnes, treballador, preu hora, les hores, preu hora extra, hores extres. Ara paro un momentet per a que poder completar el que... Bueno, que ara simplement és copiar. Bé, jo ara ja ho he copiat tot el que tenim que copiar, perquè totes les altres que falten les ha de calcular el full de càlcul, que és aquest el sentit. Si han de copiar-ho tot, realment el que estem fent és utilitzar com un processor de textos i no calcular res. Aquí m'he deixat, ho he copiat tal qual, i aquí la columna aquesta la puc fer un poc més ampla per a que es pugui llegir bé. Aquí teníem el preu de l'hora que va en format moneda. Per canviar-ho, simplement ho selecciono, les caselles, vaig aquí a format, número, i poso el de moneda. N'hi ha diverses de moneda, puc posar la moneda que té 2 decimals. Després aquesta va de forma numèrica, però amb 2 decimals. Doncs torno a anar a format numèric, i aquí poso un número amb 2 decimals. Que el preu de l'hora extra aquest va amb euros. Doncs torno a format, busco moneda i poso moneda. Les hores extres que va amb 2 decimals, format número, i poso 2 decimals. Ara aquí és el que se té que anar calculant. Aquí tenim que posar uns càlculs. El total d'hores és el producte d'esta per aquesta. Aleshores tinc que posar sempre un igual per indicar-li al full de càlcul que estic fent una operació numèrica, que ara no estem escrivint. Aleshores selecciono la cel·la, multiplico, li dic l'operació no de restar sinó de multiplicar, multiplico i ja tinc fet. Ara el full de càlcul m'ajuda i puc posar en plenament automàtic i ja tinc les xifres que coincideixen. Total d'hores extres és un altre producte. El total d'hores extres és el preu de l'hora extra multiplicat per aquesta. Aleshores preto igual, li dic en plenament automàtic i ja m'ho ha fet. Total a pagar és una suma entre el total d'hores extres més el total d'hores extres. O sigui, total d'hores i total d'hores extres. Li dic en plenament automàtic i ja quasi que ho tinc. Faria falta posar els totals d'aquí. Doncs poso aquí totals i tindria aquí una suma igual. Ja me fa el suggeriment, ja endevina que volem sumar i ja ho tinc fet. Ara, si jo vull traslladar això, puc tornar a repetir el mateix o simplement agafant el botonet este blau, l'arrossego i ja ho tinc. Ara ens farà falta només modificar l'estètica, el color de les cel·les. Tenim aquí el color de plenament, puc posar, per exemple, aquest color. Podria ser un poc més claret, però bueno, no passa res. Anem a l'altre, un botó més fosquet. Tenim el total, este d'aquí tindríem els totals d'hores. Podria seleccionar també això per dir-li que va en negreta. El de totals també en negreta. I li podríem dir ara també que apareixen aquestes barres. Selecciono tot. Selecciono tot això i li dic que l'emplenament va amb barres horitzontals. La de Leo Messi no ha sortit, que també la tindrem que seleccionar. Farem també aquí baix i li dic barres horitzontals, ja tinc també la de Leo Messi, i esta d'aquí baix no m'ha quedat, també l'agafarem,
Seleccionarem aquesta i li direm barra horitzontal. Ara per fer-ho, això d'aquí, més desahogat, puc agafar això, baixar-hi 2 cel·les a cadascun per tindre un poc més d'amplada. I bueno, faré aquestes 3, que tot l'altre és el mateix. Quan tinc fetes... acabem de fer-ho tot i ja està. Aquesta de Leo Messi, l'altra, i ja està d'aquí baix. Aquesta és una manera de fer-ho. Ara tinc que... aquí els totals també. Ara tinc que dir-li que s'alinee centrat. Aleshores selecciono tot. Vaig aquí, que tinc alinear en vertical i li dic que estiga centradet. I aleshores ja me queda al puesto. I ja tinc aquí els números i està tot tal com ho havíem de fer. Queda aquesta d'aquí, que potser queda hores extra, o per hores extres, doncs ho faig aquí un poquet més desahogat i ja ho tindríem. Si volem que ens queden els números més centrats, doncs li puc dir alinear al centre i així me queda més al mig. Ja ho tindríem.